És una de les dues aranyes que fa uns dies van aparèixer a Canovelles. Veïns de Can Duran es van espantar al veure dos grans exemplars i van trucar als agents rurals. Un cop van arribar al lloc, els agents les van identificar com aranyes negres del suro. Nosaltres el que intentem és discriminar entre espècies exòtiques invasores i espècies autòctones. L'espècie aquesta, aquesta aranya, és una espècie autòctona de la península Ibèrica, encara que té la distribució al sud, però és autòctona. I per tant, és normal, entre cometes, per entendre'ns, que no és una espècie invasora, ni és una taràntula granosa, ni res d'això. Tot sembla indicar que les dues aranyes van arribar a través d'unes oliveres ornamentals provinents precisament del sud de la península. Ara estem pendents del criteri dels tècnics nostres del Servei de Biodiversitat, que amb la cita aquesta que ja tenim, que verificar que efectivament estava de tracte d'aquesta espècie, doncs ells ens diran quina és la manera de procedir. Sí, es deixa evolucionar normalment la població, un altre qualsevol, o es procedeix a la retirada, si és possible, dels exemplars aquests. No? És un dilema que els tècnics ells ens ho diran, què es fa d'aquesta població. Aquest tipus d'aranya és una de les més grans que es poden trobar a Europa. Les femelles solen fer entre 5 i 6 centímetres, però se n'han arribat a veure exemplars de fins a 8. No són verinoses, però la seva picada pot ser molt dolorosa.